Hola, nois! Avui farem un projecte superguai. Crearem la nostra pròpia mascota digital. El primer que farem és esborrar el gatet d'Scratch fent clic a la paperera. Després buscarem un fons. Podem posar el fons que nosaltres vulguem, d'on estarà la nostra mascota. Per últim, farem clic a sobre del gatet de triar un personatge i buscarem algun animal o algun ésser fantàstic que cuidarem com si fos el nostre gosset de veritat. Avui treballarem amb variables, que són números que poden anar canviant en el nostre programa. Anirem a variables i farem clic a nova variable. Escriurem menjar i ens assegurarem que estigui seleccionada per tots els personatges. Després farem clic al botó de d'acord. Ara començarem amb el programa del gosset. Com a esdeveniment posarem quan la bandera es cliqui. I ara tornarem a les variables. Veureu que el primer bloc diu assigna a la meva variable. Si fem clic a la fletxeta petita blanca, podem trobar la variable que hem fet nosaltres mateixos i que es diu menjar. Fem que digui assigna a menjar dins del bloc i el posem dins del nostre programa. Començarem amb el número 100. Això voldrà dir que el nostre gosset no té gana, perquè ja té menjar al 100%. Ara col·locarem un bloc de per sempre a sota de la nostra variable de menjar. I a dins del per sempre col·locarem el bloc espera un segon. El que farem és que cada segon el menjar que té el nostre gosset vagi baixant. Agafarem el bloc augmenta menjar i li canviarem amb la fletxeta, si abans deia, la meva variable. En el número haurem d'escriure -1, perquè el menjar haurà d'anar baixant. El fiquem a dins del per sempre, després de l'espera un segon, i fem clic a la bandera per comprovar que cada segon el menjar va baixant un en un. Ara posarem un sí llavors a dins del nostre per sempre. El que farem és que el gosset ens comuniqui quan comenci a tenir gana. A dins del sí buscarem el bloc d'operadors de més petit que. El bloc de més petit que és el segon que surten amb els operadors. Fixeu-vos bé quina forma té. A la primera rodoneta haurem de col·locar la variable menjar, que teníem a la zona de variables. Ara dirà, si el menjar és més petit que 50, i farem que el nostre gosset pensi, tinc gana. Busquem el bloc de pensa, que està a aspecte, i el posem a dins del sí. Escrivim el missatge tinc gana durant 2 segons. Ara el que passarà és que quan el menjar arribi a un número més petit que 50, el nostre gosset pensarà això. Com tindrà gana, li haurem de donar de menjar. Afegim a personatges alguna fruita o algun plat saludable. I ara li farem el programa. Li posarem com a esdeveniment quan es cliqui aquest personatge. Quan nosaltres fem clic a la poma, el que haurà de passar és que el menjar puja perquè li hem donat. Buscarem el bloc de augmenta a la meva variable i la canviarem perquè digui augmenta menjar. També canviarem el número 1 pel número 10. Així, cada cop que jo faci clic a sobre de la poma, mireu que la meva variable de menjar pujarà en 10. Cada cop que cliqui sumarà 10 a la meva variable de menjar i el meu gosset ja no dirà que té gana perquè el menjar ja no és més petit que 50. Ara repetirem aquest procés amb l'aigua. Fem una nova variable i l'anomenem aigua. Ens assegurem que estigui clicat per a tots els personatges. Quan la tinguem,
posarem el bloc assigna aigua al valor 100. Aquest bloc l'hem de posar a sota de la bandera. Hem d'anar molt en compte de que sense voler no es fiqui a dins del per sempre. També posarem el bloc d'augmenta aigua dins del per sempre, a sota de l'altre augmenta que ja teníem. Canviarem el número en comptes de -1 per -2. Després repetirem el programa del sí. Arrosseguem el bloc sí llavors a dins del nostre per sempre i li tornem a posar a l'operador de més petit que 50. Recordeu que és el segon de la llista d'operadors. Està just a sobre del signe igual. A la primera boleta del sí posarem la variable aigua. Així ens quedarà que si l'aigua és més petita que 50, tornem a arrossegar el bloc de pensa durant 2 segons i canviem el que diu perquè el gosset pensi tinc set. Haurem d'afegir algun personatge per donar-li de beure. Buscarem el got d'aigua. Posem el got al costat de la poma. I com és molt gran, li haurem de canviar la mida. Fixeu-vos que sempre per defecte diu mida 100 perquè és el 100% de la seva mida. Si el volem fer més petit, escriurem un número més petit que 100, per exemple, el 80. El programa que li farem al got d'aigua és molt semblant al de la poma. Com a esdeveniment posarem quan es cliqui aquest personatge i després li connectarem el bloc de variables augmenta aigua en 10. Li hem de canviar el número 1 i posar el número 10. Ara, cada cop que cliqui a sobre del got d'aigua, la variable aigua pujarà en 10, igual que abans feia la poma. Fixeu-vos quan li donem a la bandera que el menjar i l'aigua baixen de forma automàtica. L'aigua baixa més ràpidament perquè li hem posat -2, així que la resta la va fent de 2 en 2. Quan l'aigua arriba a un número més petit que el 50, el gosset ens diu tinc set. I llavors jo faig clic a sobre del got per donar-li aigua, la variable aigua puja i el gosset ja no té set. Farem un últim element. També posarem una pilota perquè puguem jugar amb la nostra mascota. Haurem de fer una tercera variable. Fem clic a crear una variable i l'anomenem jugar. Mirem que estigui seleccionat per a tots els personatges i cliquem el botó blau d'acord. Posem el bloc assigna a jugar el valor 0 amb els altres blocs d'assigna. Començarem amb el valor 50. Ara arrossegarem el bloc augmenta jugar i li posarem el valor de -1. Així, cada segon que passi, el nostre gosset s'avorrirà una miqueta més i li restarem 1 a la nostra variable. Ara us ensenyarem un truc. Si no volem repetir tota l'estona el programa, el que podem fer és duplicar-lo. Per duplicar un programa ens hem de posar a sobre de la paraula sí i fer clic amb el botó de la dreta. Per últim, només haurem de fer clic amb el botó de l'esquerra on diu duplica. Així, en comptes d'arrossegar de nou tots els blocs, només haurem de fer alguns canvis. Aquests canvis seran posar la variable jugar i canviar també el missatge que pensa el nostre gosset. També podem passar els programes d'un personatge a l'altre. Si agafem el programa de l'esdeveniment, el podem arrossegar amb molta cura fins a la nostra pilota. Així, l'únic que haurem de canviar és el nom de la nostra variable i que digui augmenti jugar.
També li canviarem el número. Farem que cada cop que cliquem a la pilota augmenti en 20. Fem clic a la bandera i comprovem que tot funciona. En el nostre cas, hem detectat que hi ha un bloc que havíem col·locat malament. Ens hem equivocat i en comptes de posar el bloc d'augmenta, havíem posat el bloc de signe. No passa res, ho corregim ara mateix. Esborrem el bloc, posem el bloc d'augmenta i tornem a connectar tots els blocs de sí a dins del per sempre. Fem clic a la bandera per comprovar que tot funcioni bé. Veiem que el gosset de seguida ens demana que vol jugar, perquè en seguida arriba a jugar un número més petit que el 50. Quan fem clic a la pilota, aquest número puja. Nosaltres el que podem fer és anar a variables i amagar aquestes variables on surten els números. D'aquesta manera no sabrem quins números hi ha i haurem d'esperar a que el nostre gosset ens comuniqui què és el que necessita. Aquestes variables es poden amagar o es poden mostrar en qualsevol moment fent clic al costat de la variable rodoneta i activant o desactivant el tic de color blau. I ja hem acabat la nostra mascota virtual. Esperem que us hagi agradat molt i que podeu gaudir de grans moments amb ella. Fins una altra!